che colora la sera. In poche days, un Mancomunitat de municipis de l'Alcoià i el Comtat. Junts també en la festa.
Guerrers de Granada, tenéis de la vida y una. Orgull nazarita, caballeros de l'Isla, escolteu un moment y descanseu els cavalls. El viatge ha sigut llarg, la nit ens ha sigut còmplice. Reunim-nos un moment abans de la incerta i contemplem coses d'aina que veu allà ben neta. Veieu la muralla, les torres, les almenes, veieu l'orgullós castell com un gegant de pedra. Imagineu els palaus, els carrers, les alqueries. Allargueu la mà de res, ja quasi es pot tocar. Mireu-la bé, mireu la vila endormiscada i assaboriu les fruits. Que ja arriba l'hora que les places i els murs, les cases i les fonts siguen del nostre bàndol i aprenguen la nostra llengua. Aquest matí arriba l'hora en què Cocentaina parlarà el vellar i mirarà la mesa. 4.000 cavallers granadins fent mort a la paret. Que no hi haurà tot occident vila més musulmana ni taifa més daurana. Orgull humil del rei cristià, demà de Granada. No ens esperen, no. Els cristians orgullosos que descansen tranquils i llorant que demà ho faran un altre llit o dormiran per sempre. No saben que hem travessat el regne de Múrcia, que hem passat o que anem, que hem venit a Banyeres. Creuen que anem a Xàtiva, camí reial de València. I ignoren que de nit ens salvat la Mallorca. Que el vi i les danses, que la ceguera d'orgull tinguen la vila dormida. Que avui dormirà cristiana i pobra i demà ho farà mora i rica. No és hora ja que aquestes valls i serres, que aquestes fèrtils terres retornen a menjar. La vora de les humanes, la costa de Riberes, l'olivera i les palmeres, l'infant Jaume primer arrenca de menjar els camps i les llenies i amb rabonera elegància esborra el nom de la de cada racó i branca. Veus a veus a raïns, vosaltres, que no assisten aquesta serra, tanquen el treball i us lleven la terra. Vingau al nostre exèrcit, que ell us ha d'alliberar. Oh, ara, com em vull la sang i com m'exigen. Si més mire la vida, més força tinc la set. Que si més veig la muralla, més fort tinc de batalla. Dóna'ns, oh, ara, la glòria. Dóna'ns ara la força. Que si ens la dones, demà conquerirem la victòria. I en hora i en temps sembrarem minarets. I en hora i a sèquia jo faré anar sense riu. I per amor del teu nom, tota la plana seta plantaré de palmera i jo ompliré de tot. De joia, els ametllers seran blancs com en mans. Muro, Trabadell, Llongo, Benillup, Aldaina, Benillova, Fallega, Benicadell, Cocentaina, el castell de Benilla que mira cap a cels. Mesquita Benimarcull, que rega els estels. De cada racó de la vall traurem els cristians. Paguen els romans i sols saben de cara. Ara sí que seran de sang les quatre barres, i no d'hores pas grocs, no de grocs pàl·lic. La tan trista bandera serà l'únic esclat d'aquesta terra que ja me n'ocuparà. Oh, sí, al sembre les pares i al meu les escuts, animeu els cavalls i prepareu les llances. La guerra ja ve, si ve santa, no és fàcil. Diuen que des del sud ha pujat el seu camí, en Roger de Llúria, senyor de Cocentaina, per si els nostres cavalls a la vida venien. No han avarat, però igualment la sorpresa serà la pompa de tan noble cavaller. Jaume II plorarà demà la seva mort i Castella ens cobrirà de moneda de tot. S'obren ja les paraules, a la batalla, germans! L'any donant un dia ens guia a cada pas. No pot haver pietat si la vila no s'entreta. Pot ser, si no és cristià, intel·ligent, veig el nostre estol, tanta espada fulgent, el lliure que s'estaina sense caldre la batalla. Si no era així, germans, recordeu aquest dia. Per Granada, per l'Islà, per rei Mohamed, contra la greu i contra el rei dels croats. Glòria a Mahoma! ¡Guerra y victoria!
una algarabía en este tranquil día. Una paixada, Cristià. Si no sonen la gent i parlen de matanyar. Que bé vull per entendre que si ara me'n parles no m'entens ni m'escoltes. I si entrem dels romans, pot ser que me'n matengues. La meva ira, em xiten les meus ganes. M'insultes, em
vas burla y más a pronto mires que yo es el brillar ganja rey de piedras hay. Miedo en las ciudades, camps, poden y patrons. Y ahora tú en mules de meus grans caballers. Recorda bé les guerres que els meus tenen en fet i compta bé els triomfs que adornen el meu nom. No pegues tant orgull, que des d'anar a Rius, demà hi seré la mitja lluna, llorarà el meu fill. Precisament, antic batall gran traïdor, que ahir fies banderes de l'amor i avui ja no, que de matí no te clava i de nit en rumor. Com pretens que et crega o que et doni la vida? No té motiu d'aquesta plaça per a frenar-se. Estendre molestores, rendir les seues portes. Si obrir-se als vostres és tal com condemnar-se. Si sols sabeu jugar i mentir i canviar los de bata. Riquedes, ors, monedes, teres, menys i sedes, és l'única senyera que obeïm volem. Em cremen les oïdes per esteu i insults fanàtics. Com pot existir llengua amb tan alt de venir? No està vint a la vista? No té raonament? Que poc ver l'ull, que veure no vol, sinó mentides. Que poc sent el cor fet, si és l'odi qui l'encega. Què lleu dir-se, Helen, si al cos no el sangre les ferides? Que alegre ho pren el vi, quan no queda qui em pega, qui em pega. Molt orgullós m'insulten i ara de mi et pompes. Però demà vindràs ple de pena i veu callada, amb menys fer i veritat, recordant l'ambaixada. No m'espantes, que pares dic. Que si fortuna roda i em dóna gràcia, despensaré la vida. I no hi haurà un àrab que posi un peu en ella. No m'abandonareu, que abans d'una salva haureu deixat el setge i el delit de conquesta. I el perfil de cosentaina veureu a la llumeria. Digueu-li adeu, digueu-li, que a tota moreria sabrà que així fou on ara va vendre amb un home vèncer de crisi amb 10.000 homes. I que fou cosentaina la tomba del seu orgull. Siga com tu ho diries, cristià. Però recorda que són des que no escolta i que no sé si és pres, és que no volà a temps. I amb una porta a corda us lligarem ben curt com de vos hem après. Per la teua arrogància no deixaré una pedra de tota cosentaina. Serà foc i flama com passaré la vida. Pot ser, el foc i el temps, et passen mans i d'oci i de la pena prendre's. Faré cendres cosentaina i llevaré dels mapes el seu nom, com la lletra s'esborra de les cartes. Promets moltes desgràcies, i mentre, així t'esperem, per a morir lluitant i alçar creu i espasa, que pot ser si ens cremes en l'última batalla, i siga el meu cor que em fas hablar-nos, però també pot ser que resistim valents, i siga el teu cos cap per a mai en pena el que menja demà des d'aquesta almena. Sense llengua i sense ull. Mentre la teua ànima camina per la vall del silenci amb la llengua de cap i com un mut explica com moria la mar per la tu. Alà o mort, per tos últim fidel i insolent, vull veure estremar la vida de cosentaina. Però no és la júria, cavaller! A la defensa, resistiu i lluitau! Soldats, per Mahoma, incendieu! Les set descontestades.
En pocs moments us entenguis com un mar de foc i el castell es verà amenaçat per braços i per dragons, per llengües de foc i per calors, per flames, centos de mort i sobornaran els tambors. Quan això passa, per culpa del terrible incendi de les tropes granaderes, els habitants de Cosentall perdran el nom de Socarrats. I un fum roig ens correrà per sempre els rius de les veres. Roma, Numància, Sodoma, Canaà i Jericó. Sense voler, a l'abast ben rapú, farà un lloc en la història per a la vila de Cosentall. Quan els soldats musulmans encendran el castell, la vila serà socarrada en flames.